Buenas tardes. Empieza la rueda de prensa del entrenador del Real Club Deportivo Mallorca, Vicente Moreno. Pedimos turno para preguntar. Primero los compañeros de Mallorca. Bueno, depende cómo vayas a analizar. Después de adelantarse en el marcador, pues bueno, tenemos un resultado ahí muy favorable. Y es de veres que cree que después de adelantarnos en el marcador han pegado un paso en darrere, han dejado algo más, o más también pendientes de que bueno, ara remolque de lo que feren ells, a diferència de quan ha començat el partit. I ahí, bueno, és un equip que ho fa molt bé, que busca, que fa coses, i també han tingut les seues opcions. Però de veres que crec que hem arribat, quan hem dut el partit, a un punt on jo crec que estava totalment maur, per en l'últim canvi la sensació era de que el podien guanyar. Era la sensació que jo tenia. Però fixa't, no? Se mos ha quedat Àlex allí, se verà... haver assegut algo més visionari, no? 30 segons abans i haver tret a Àlex per Abdon, que era el canvi, pues no sé què haurà passat, no? Però ja és parlar d'hipòtesis. Bueno, donem el punt per bo, perquè sempre és un camp difícil i bueno, pues, hem sumat, no? Sí, sí, sí. És el que ha decidit el àrbit, no? I segur que no entre mai. Ja podem... pot parecer rigorosa, segurament han hagut accions en el partit entrades per darrere que són més, però bueno, si ella ha decidit que era targeta és el que l'home ha vist i des de luego que ho respetem i és una pena, però no anem a buscar aquesta excusa, no? Són circumstàncies que se donen en els partits i n'hi ha que funcionar exactament igual en un o menys i pues, apretar el cul com han fet i patir, i on pareixia que era un partit que en aquesta part final se podia decidir a favor nostre, pues, fixat en una jugada en 10 segons lo que canvia un partit. Però bueno, com dic, no ens excusem en això ni molt menys i ja està, no anirà a pegar-li més voltes. Bueno, sí, jo crec que hem d'estar contents conforme està l'equip, en tots els sentits, no? Tant a nivell de sensacions com a nivell de les coses que anem fent. El que hem de tenir clar i els peus a terra és que també juguem contra contraris que fan moltes coses bé, com l'Elche, que és un bon equip i que també volem guanyar igual que nosaltres, no? Això no és tan fàcil, per tant, n'hi ha que... donar-se per satisfeig del que està fent l'equip i, lògicament, també hem fet coses millorables que hem de treballar i buscar sempre aquesta millora. Però ja dic, és una pena perquè jo la sensació era que el partit estava en un punt de maduració, que molt de treball havíem aconseguit arribar ahir i és una pena, la veritat que em queda aquesta sensació, però és el que hi ha. Pues perquè, com dia abans, n'hi ha un rival que fa coses bé i n'hi ha altres que li pots fer mal, no? Entonces, així al final se tracta d'intentar també un poc aprofitar de les seves debilitats i intentar potenciar el que tu creus que li pots fer mal, no? Estem molt contents en Carlos, no? El rendiment que està donant. Li pega moltes voltes i ha tingut dubtes fins a l'últim moment de què fer, no? Perquè és un jugador important per a nosaltres, Carlos, però jo crec que al final, si en la pissarra o en el cap tens un partit que creus que se va donar i tens molt clar que és el que has de fer, doncs tu has de prendre decisions i en això estem. Unes vegades surt bé i altres no. Pues no surt bé, però nosaltres hem de prendre-les sempre per anticipat, a diferència de vosaltres, que a l'hora de jugar sempre jugueu una vegada passat el partit, que algo més fàcil, estarem d'acord que algo més fàcil és. ¿Alguna pregunta más? ¿Nada más? Muchas gracias. Sí.